Estem molt contents, estem aquí a Llançà, gaudint d'un dia magnífic per poder celebrar aquesta quarta edició de l'Oncotriatló. Valoració que en puc fer? Doncs hem augmentat nombre d'equips, hem augmentat també nombre de donatius, estem a vora de passant per sobre dels 13.000 euros, que és una quantitat molt important. A més, també van canviar, com a novetat aquest any, han canviat les modalitats i hem passat en el triatló típic. I aleshores jo tinc que fer una valoració molt i molt positiva i, a més, gràcies a aquests 13.000 euros que hem aconseguit, la Fundació podrà fer moltes i moltes accions que el malalt de càncer ho necessita molt. Hem creat un recorregut tant per gravel com per BTT, és apte per tothom, té 33 quilòmetres i 750 de desnivell positiu. Tindrem un avituallament, us convido a tothom a poder venir aquí a participar perquè trobareu un lloc magnífic per fer aquesta prova. Ens feia molta il·lusió avui formar un equip aquí perquè el càncer va tocar a prop de la nostra família i tenia moltes ganes de venir aquí juntament amb les meves germanes i parelles. Ens ha agradat molt el circuit, ha sigut un circuit molt maco, la natació ha sigut espectacular, la bici un circuit molt dur i al final el córrer i això, ens ha agradat molt venir tota la família aquí i disfrutar d'aquest gran dia i sobretot ajudar a recaudar fons per al càncer. Aquest any, amb la novetat de la prova de ciclisme, era, per la seva complexitat, necessari incrementar aquest número de persones, de voluntariat, i ha estat possible aconseguir-ho fins a l'últim moment gràcies a tot el que són els voluntariats persona a persona, però també a les entitats com Tintoreres, l'Escoleta, SK Kayak, i voldria mencionar especialment aquest darrer any per la novetat que suposa el Club Ciclista Roses, amb en Joan Hornos al capdavant.